Aquest equipament és clau per continuar amb la tasca que Gremi Impuls, com a empresa de formació ocupacional, està desenvolupant a la nostra ciutat per reduir l'atur, generar oportunitats en un mercat de treball cada cop més competitiu, més tecnologitzat, trencar la bretxa que es dona també de gènere en quant a l'accés a llocs de treball, com ens demostren les diferents estadístiques de les quals hi disposem a l'Observatori de Gremi Impuls, i avui és un dia, crec, de satisfacció per la ciutadania de Santa Coloma i també pels que estem a les institucions fent possible aquestes transformacions tan estratègiques per les ciutats. Bé, per nosaltres és clau acompanyar la reactivació econòmica de polítiques que faci que ningú quedi enrere. Per tant, que aquells més vulnerables, aquells amb més dificultats, també puguin participar d'aquesta recuperació i tinguin possibilitats de cares al futur i se'ls generen les oportunitats necessàries i justes que hem de saber propiciar.